Per avançar cap a la justícia social, la reducció de desigualtats i el respecte als drets humans, cal una economia que posi les persones i la sostenibilitat ambiental al centre. És per això que l'Agència Catalana de Cooperació al Desenvolupament prioritza un eix de treball que impulsa les economies transformadores. Les economies transformadores engloben àmbits diversos com el comerç just, les finances ètiques, l'economia social i solidària, les economies feministes i la sobirania alimentària, entre altres moviments. La política pública de cooperació al desenvolupament del Govern de Catalunya promou les economies transformadores assumint l'Agenda 2030 de les Nacions Unides i incorporant un enfocament de gènere i basat en drets humans. Les actuacions s'impulsen tant a Catalunya com al sud global i prioritzen els drets laborals i ambientals dels països productors i la promoció d'alternatives respectuoses amb les persones i el medi ambient, sostenibles i participatives des de la producció fins al consum. En concret, l'Agència Catalana de Cooperació al Desenvolupament fomenta polítiques públiques d'economia social i solidària, afavoreix la contractació pública ètica, dona suport a iniciatives socioeconòmiques pròpies i autòctones dels territoris, fomenta les finances ètiques i accés al crèdit, apodera les dones econòmicament contra les desigualtats i posant les cures al centre, i ofereix eines i recursos per un consum conscient. La metodologia de treball del govern en matèria de cooperació passa per teixir aliances entre actors i promoure la coherència de polítiques públiques, donar suport a iniciatives socioeconòmiques justes amb protagonisme de les dones, promoure una ciutadania sensibilitzada i conscient i participar en els espais de presa de decisió globals. Amb les economies transformadores, el govern s'alinea amb els objectius de desenvolupament sostenible i treballa per avançar cap a una societat més justa, igualitària i sostenible que no deixi ningú enrere.